de cinema. Toma un. Tallen. Pero ¿qué pasa ahora? Me estoy pasando nerviosa. Espera, Susu. Enseguida, nen. Han tallat el llum. No podem seguir amb el rodatge. Ai, que m'agarra alguna cosa. La crisi. El teatre. El cinema. La cultura general. Ara verem quan cobrem. Sempre igual. És impossible. Vull fer cinema. I nosaltres cobrarem, senyora directora? Tractem de pena. Voy a poner yo. Pásame el móvil con el productor que se ha jubilado. Enseguida, anem. A veure qui serà ara. Ah, Natàlia. Natàlia, dime. Salva, necessitem ajuda. Com? Que us han tallat el llum? Escolta, estic pensant, i per què no rodeu a l'escola? Aleshores, podem rodar en l'escola? Clar, això ho parleu en el vostre company Lucas. Ell coneix el director. Que sí, i ell vos ajudarà, segur. Que sí, dona, que sí, cap problema. Gràcies, Salva. I giràs els títols de crèdit. Che, quina il·lusió. Gràcies, Natàlia. Escolta, canviant un poc de tema, ese apartament que tenen els teus pares allà a Benidorm, escolta, no el tindran uns dies lliure? Aniríem la família i jo? Ja hem arribat. Ah, sí? Però, mare, on m'has portat? Aguanta, que estan? Vols que t'avisar parlant? Sí, serà aquest any. Un paper principal, no? Sí, paper principal. Balles, cantes i parles. Hi ha una càmera ahí. Càmera, una pel·lícula? Exacte. Pel·lícula a l'escola, segur. I de què faig? Ai, quina emoció! Sí, a l'escola, però fas... Ai, mira, com a la Peppa Pig de la tele! Jo parlaré amb ell, val? Val. El pots? Bon dia. Hola, bon dia. A mi, podem rodar una pel·lícula aquí? No sé. Li donarà prestigi a l'escola. No sé. Per favor, el capítol que anem a rodar és molt bo. Ai, no sé. El cine educa. Sí, educa. Podrem guanyar Concursos. festivals, Premis. la MIFE. Augmentarà la matrícula. Podreu rodar a l'escola. Yeah! Em convidareu a l'estrena? M'he canviat de samarreta perquè estava tot xopat. Que calor. Casi, toma uno.
banda. Popa toda la vela. No corta el mar sino vuela. Vuela de doble gantí. ¡Ah! ¿Ya? ¡Libre soy! ¡Libre soy! ¡Soy yo la mejor! ¡Yo! Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Cocinero, cocinero, enciende bien la candela y prepara con esmero un arroz, una habichuela. Mira, una forma roja. A la escena de la película La Porqueta Pepa. Us done les gràcies per vindre. Sense més dilacions, anem a veure la pel·li. Us presentem a Pepa la Porqueta. Yo soy Peppa Pig. Este es mi hermano pequeño George. Esta es Mamá Pig. Y este es Papá Pig. Peppa Pig. Pepa la Porqueta. Nicolás en el pare. Papá Pig, Pepa, George, ¿te podem penjar este quadre, per favor? Dinosaurio. Pero madre, si el padre no va a poder. Com que no? Adeu. Ai, no puc. Arrancar la paret. Ha sigut impossible. La mano ho farà molt bé. És cert, la gent és de la sala encantada. Conta els fills que t'ha paregut. Bé. Tenim a la protagonista Lola, com estem? Contentíssima! A la gent li agrada molt, ha sigut el paper de la meva vida.
Està fet el teu col·le, no? Sí. De veres mos agrada? Molt, jo vull que hi sí. Jo, de directora. I jo de director. Vull fer cinema! Jo sé llegir, jo sé escriure a totes hores. Sé escriure a l'agenda, a la llibreta i faig exàmens. Amb la A escric arbre, amb la E elefant, amb la I iguana, amb la O os. Uy, tu vols llegir amb mi. Sí. Tu vols escriure amb mi. Quan siga gran seré universitari, dirigiré pel·lis també. Seré mestre d'escola o directora i feliç menjaré pastís amb la pràctica, amb la preciós, amb la primavera, amb la propensa autumn.